palla. Espera, que hem d'escriure una cosa. Sí? Anem a escriure les... És l'altra variable que fem servir. I un va a 105 km/h i l'altre va... I la moto. Vale? 105 km/h i simultàniament una moto que va... I la moto va a 120. Anem a escriure simultàniament surt de BKP una moto a 120 km/h. Necessita recórrer cadascun fins al moment de la trobada. Per tant, tinc dues ciutats, A i B, que estan situades entre elles a 300 quilòmetres. D'A surt un autobús que va a 105 km/h i de B surt una moto que va a 120 km/h. Es tracta de buscar en quin moment i en quin lloc es troben. Per tant, la distància, la x i el temps. I farem servir aquestes dues variables. Habitualment són la x i la y, però aquí farem servir la x i la t. Es tracta de construir el quadre. Tenim l'autobús i la moto. L'autobús recorre x i la moto quan recorre? 320 metres. Espera, que ja acabo. Què ens van dir? Feia cara, no sabeu. Va. Va, que ja estic, marxem. Podríem fer una firma important, allò, no? Des que estigui al cap de tot. Están todas apagadas. No, la otra que está al lado.
voy a buscar un paquete. Mira, entonces aquí ven ahí la firma. Ya está. Y aquí te- ¿Esa aquí me la envía? No, Vale, gracias. Mira la Oye, ¿cuánto dura?